De fet, el punt que explicava l'Enric és el punt central d'aquesta jornada d'avui i, per tant, s'ha explayat àmpliament explicant, doncs... és per lo d'àmpliament. Doncs... Això no m'ho facis més, eh? Bueno, doncs explicant, doncs, una, i perquè tothom, que, aprofitant que avui, se sent? Aprofitant que avui doncs, hi havia una gran majoria de gent, doncs, es pogués repassar un cop més, doncs, bueno, quin és l'estat en aquest moment, quin és l'estat en aquest moment d'aquesta eina que presentem, que és la intranet 2.0 a plec. A veure, la meva intervenció haurà de ser, per tant, intentaré anar de pressa, i bàsicament... moltes gràcies, Enric. I bàsicament vol centrar-se en una idea que abans el secretari general diguem, ha introduït i que algú d'aquí doncs, ho està pensant doncs, ja fa estona o ho està pensant des de fa uns dies, que és de dir, bueno, la feina ens ve ara. Això s'ha dit abans i es repeteix ara. I per què la feina ens ve ara? Doncs perquè per això, justament per això que surt en aquesta primera transparència, dir, és a dir, a partir d'ahir, em sembla que era, Enric, diguem, això ja es va posar en xarxa, no? La intranet ja es va posar en xarxa. Bueno, no ha dit com s'hi accedia. No, ara ho diré. Sí, va bé, ara sí. Si mireu, a la intranet del Departament de Justícia, a l'apartat d'enllaços, a la part de la dreta, a baix de tot hi ha un enllaç que diu intranet a plec 2.0 Tarragona, no sé ben bé com ho diu allà. I tingueu en compte que aquell enllaç que ara teníeu per accedir a la intranet l'heu de fumar a la brossa, perquè si no, no veureu les coses actualitzades i veureu coses que no són. Per tant, la versió definitiva no és aquella de versió que era de prova, sinó la versió que hi ha en xarxa. Si no ho tinc entès malament, a partir de demà o de dilluns hi haurà a més un bàner a la home de la intranet. Esperem que ens el situeu almenys aquests primers dies a dalt de tot. I amb aquest bàner doncs, també hi accedireu directament. A partir d'aquell moment feu-vos un preferit, de tal manera que ja el tingueu doncs, per accedir-hi. Molt bé. Val, doncs, dit tot això, vol dir que de la mateixa manera que fent tot aquest circuit diguem, podrem accedir, i esperem que d'aquí una temporada no caldrà fer aquest circuit perquè tothom ja més o menys l'haurà col·locat a la barra de preferits i per tant d'alguna manera ja el tindrà pel treball del dia a dia, però de la mateixa manera que nosaltres podrem accedir, podrà accedir tot el personal del departament de la Generalitat. Amb la qual cosa vol dir que qualsevol persona que tingui un interès i per saber què dimonis és això de la plec 2.0 hi podrà entrar. Hi podrà entrar i per tant podrà veure què és el que hi hem posat, què és el que s'està posant, què és el que estem treballant, etc. Per tant, es tracta de que aquesta finestra que hem obert doncs, pugui ensenyar alguna cosa doncs, que alguna cosa que estigui bé, diguem, no? Que estigui actualitzada, que estigui al dia. Per tant, què es veu dels serveis territorials des de la plec? Pues, bueno, què es veu? Doncs allò que vulguem ensenyar, allò que tinguem al dia. Per tant, a partir d'ara, tot el que són dades, tot el que són, diguem, les actes de les reunions, és a dir, tot això haurà d'estar suficientment al dia. Amb tot això vull dir que també una altra qüestió important, que és que fins ara, i mentre hi ha hagut ha durat aquest període llarg d'entorn de proves, doncs bé, era una qüestió, diguem, més o menys interna i tal. Però a partir d'ara això passa a ser ja una qüestió més de treball, és a dir, és un objecte de feina. I per tant això ha de tenir un manteniment, i aquest manteniment, com també s'ha dit abans a la presentació del secretari general,
no pot basar-se només en la bona voluntat de, les persones i en l'interès d'uns quants que els he agafat per aquí i s'hi doncs, han posat en una comunitat de coneixement, sinó que això passa a ser una eina més del treball del dia a dia. Per tant, tothom en aquest moment hi té una certa responsabilitat i l'administració, els serveis territorials, d'alguna manera ha de poder organitzar una manera de que això funcioni i que no depengui de que l'Enric pues, mira, li agrada, o... sinó que, hi hagi, estigui ben estructurat pues, qui introduirà les informacions, quin és el canal per fer-ho, quines informacions doncs, més prioritàries, i tot això s'ha de poder organitzar. I en aquest sentit, per què? Doncs perquè el que vulguem ensenyar sigui, sigui realment una bona imatge i no sigui no donem una imatge de caos, per exemple. És a dir, i això, també com s'ha dit abans, és una carrera de fons. És una qüestió que poder ara ens agafa més fort, però d'aquí una temporada pot ser que això doncs, decaigui, etc. Per tant, perquè això realment no acabi tancant-se per inanició o per poc ús, perquè aquestes mètriques ens diuen que no es fa servir, diguem, tots plegats ens ho hem de creure, això. També, això també s'ha dit abans, és una qüestió que s'ha anat repetint, però és important això. O sigui, la PLEC ha deixat de ser una comunitat de coneixement per ser una eina de treball. Una eina de treball que, a més, és una altra qüestió. És a dir, també se'ns ha dit aquí que això és el futur. O sigui, l'administració va cap aquí. És a dir, això ens ho ha dit algú que té realment mando en plaza, dir, algú que pot canviar les coses i que té responsabilitat en aquests canvis. S'ha insistit molt en el canvi, i el canvi sembla ser que és una cosa que no té aturador. És a dir, l'administració és un lloc on els canvis van a poc, però que inexorablement un dia o altre arriben. I estem en aquest... No sabem si finalment l'eina que nosaltres hem fet és la que serà definitiva, segurament no, i desitjablement no, perquè en vindran d'altres molt més potents i vindran d'altres molt més generals que s'aplicaran a tota la Generalitat, a tots els equips, però cap aquí anem. Per tant, si, ja que d'alguna manera aquí, en els serveis territorials, hi ha hagut aquest interès, hi ha hagut aquesta, per part d'algunes persones, de ser una mica pioners, doncs home, aprofitem-nos-en d'això, perquè si ens ha d'arribar tard o d'hora, si tenim una mica la pràctica, l'habilitat, i ja ens hi hem introduït, d'alguna manera, després això ens serà molt més senzill, diguem, entrar en aquests canvis, diguem, no? Dit en altres paraules, per què ens ha de servir això? Pues, bueno, per promoure el treball col·laboratiu, que és una qüestió que a l'administració ja se'ns ha dit que és un dèficit que tenim, és a dir, que aprofitem molt poc els talents que tots plegats tenim, per trencar els compartiments estancs, moltes coses de les que fa un equip les repeteix un altre equip, i un altre equip, i un altre equip. En principi, eines d'aquest estil és el que han de permetre aprofitar-nos els uns dels altres de les coses que anem fent i no repetir. Donar protagonisme als treballadors. S'ha parlat aquí d'una cosa que ha passat una mica així com d'allò, que diu, hem de mirar de reconèixer els mèrits. Ja és hora de que l'administració comenci a pensar en de que s'ha de reconèixer els mèrits de la gent que més s'hi esforça, de la gent que més innovació porta, de la gent que dona més valor afegit, afegeix més valor a l'administració. Ja és hora que això que es comenci a pensar, i per tant, és hora que els treballadors comencin a agafar protagonisme a l'hora de fer aquests canvis. Per donar transparència a la feina, és l'objecte d'aquesta eina, donar transparència. És a dir, aquesta visió, aquesta finestra que hem obert al món, que hem obert entre nosaltres també, és una finestra que tots plegats ens veurem les vergonyes nostres, primer de tot, i després en segon nivell o algú altre ens els pot anar veient, es tracta que no siguin vergonyes, que estigui una cosa ben dotada i que es pugui veure bé. I per avaluar resultats, per saber com van les coses. No? Responsabilitat compartida. És a dir, aquí tothom hi té una responsabilitat. Primer l'administració, que és qui d'alguna manera se l'ha jugat i dona patent
a que això es pugui fer servir. Per tant, aquí hi ha algú que se la juga, que se juga el seu prestigi, de dir, bueno, aquesta gent, vale, ens confiem de que puguin fer això. Dels gestors que han d'introduir les dades. Aquí l'Enric, l'Apuri i algun més que està previst que es formi seran els encarregats de gestionar, d'introduir, diguem, tota la informació, d'anar mantenint això. Serà el responsable d'introduir-ho, però tots els altres som els encarregats de que aquesta informació arribi. Després explicarem una mica més o menys com va. Dels caps dels serveis territorials i dels equips, diguem, no? Dels caps, perquè aquest protocol d'ús d'aquesta eina, que és que ara ja, si busqueu en la plataforma, hi trobareu un esborrany, és una cosa que, bueno, ara ja toca aprovar-ho quan abans millor. Ja acabo? No m'agreu, però... Vale. Bueno, doncs, també hi ha responsabilitat dels responsables dels equips, que són els que han de recollir la informació per anar-la penjant, i de tots plegats, que som els que, d'alguna manera, els que tenim aquest coneixement. Per tant, què hem de fer? Creure'ns que realment és una eina de treball. Això és important. Vull dir, si el tenim allà i de dir, oh, sí, és veritat, allà ho va l'Enric, sí, i tal, ens ho van dir, està allà baix. Si no ens creiem que és una eina de treball, o que pot ser-ho, doncs, bueno, no. Per fer això s'ha de conèixer i xafardejar, s'ha d'entrar, s'ha de remenar, abans uns ho han dit. Un mínim esforç inicial per aprendre els quatre mecanismes, baixar-se a la barra de preferits, etc. Fer el protocol aquest, d'ús, que ara hi ha l'embrió però s'ha d'acabar de fer, i fer-la servir tot el que es pugui en el treball diari. I llavors les instruccions, tot això que hi ha aquí, tot aquest rotllo resumit, qualsevol persona en qualsevol dels apartats de la PLEC, si veu alguna cosa o pensa que hi ha alguna cosa que s'hi podria afegir, ho ha de fer arribar al seu comandament més proper. A partir d'aquí el comandament ho farà arribar en el responsable del seu servei, que ho passarà a les persones que han d'introduir aquesta documentació a fi efecte que estigui al dia. És a dir, és tan fàcil com això, com passar aquesta documentació, o qui detecti una qüestió que està enredarida, que està caducada, etc., s'ha de dir. Abans també ens ho han dit, això. Ho heu de dir, que les coses que no van s'han de... Doncs això és el mateix. I s'acabó. D'acord?